el grup va triar aquesta peça còmica d'avui perquè quan la van estrenar, una peça que és a quatre mans d'Orlins, quan van estrenar l'obra, va ser una febrada, la va dirigir ell. La Mari Carme del Josep avui hi volia ser, però al final no hi ha pogut ser, és fora, i ens dona aquests ànims de continuar i aquestes... l'agraïment molt gran de que ens haguem recordat el Josep. També tenim un record per la Tresina, ella que també s'aportava tot, avui ens acompanya el Sant Martí amb la seva representació, per tant, és com si fos. El Josep va molt lligat a la història dels tallers perquè ara, just fa 9 anys, és ell qui ens va proposar de muntar els tallers de lectura d'en veu alta aquí a la biblioteca. Com que a la biblioteca ens emocionem amb qualsevol proposta que ens feu arribar, vam posar fil a l'agulla i pel setembre vam convidar els del Retaule, un grup que, com aquesta colla, també fan lectures dramatitzades, i vam engegar la proposta. A partir de llavors, tots els divendres, durant els concursos, hem anat fent sessions de lectures en veu alta. Alguns anys, fins i tot, doble sessió, un grup a les 6 i un grup a les 7. Al llarg dels anys s'ha anat consolidant un bon grup, s'ho ha passat molt bé, i han fet incursions en tota mena de registres, que és notable, eh? Poesia, teatre, novel·les, relats curts. Hem celebrat molts Nadals, molts Sant Jordi, s'han preparat molts recitals, molts finals de curs, amb uns contextos molt treballats. Amb l'acompanyament del Josep han progressat moltíssim, tant que ara que el Josep no hi és, s'han autoorganitzat de manera que funcionen assembleàriament, decidint el moment. A la biblioteca els felicitem l'empenta i la iniciativa de continuar en exteriors. Que passem tots una bona estona i ja ho sabeu si us voleu sumar. No tothom ara sortirà al final del curs. I pel setembre hi tornarem. Aquesta obra. La idea va sorgir d'una manera espontània, buscant complicitats amb amics, músics, director, i tot i ser molt navarclina, pensem en les passejades que feien aquelles dones per allà al Pont Vell, qui els hi havia de dir aquests autors que al cap d'uns anys tot el que els passava a aquesta família avui dia encara és actual. I no només a Navarcles, sinó ja ho veureu com ens sentirem molt identificats. I aquí tenim la família, pare, la mare, els tres germans, la futura jove, o no, no ho sabem. Mireu, encara que no siguin adolescents, ja ho veieu, no són adolescents, però és que estan molt enganxats a les famílies de la mare. I és que diuen que a casa que està tan bé, i és que com a casa no hi ha res. I ens hem atrevit a fer aquesta lectura per tres coses. Perquè està escrita per navarclins, està dirigida per Josep Capalo i perquè som així, deixarits. Esperem que passeu una bona estona de la mateixa manera que nosaltres hem gaudit preparant aquesta. Ah, una última cosa, sisplau, desconnecteu-vos els mòbils, és molt important, si no ho veneix, no passa res. Ja ha arribat, va arribar fa 3 dies i està prima, prima, prima. Ai, és maca la Laia i és tan altruista. Mira que em fa de coses pels altres. En quantes ones ja està ficada? Ai, no ho sé. No ho sé, però no para mai a casa. Treballa alguns mesos, guanya 4 duros i després se'n va voltar món. L'any passat va anar a Mèxic, fa 2 anys a Guatemala. Ara acaba d'arribar de l'Equador. Sempre està interessada per les coses del tercer món i no para, no para. Ai, és maca la Laia. Jo si fos jove m'agradaria ser com ella. Valdria més que en lloc de tants viatgets es comencés a preparar i buscar feina estable. No és mestra. Doncs mira, que faci com tothom, que faci oposicions i es deixi d'anar tant amunt i avall.
Ja s'ha llevat. Ja feia massa estona que no deia res. Ara començarà a parlar de la seva nena. Ja ho veuràs. La Marta, la nena, té una bona feina. Festeja amb un noi ben maco. I mira, ja el tenen tot a punt. Com ja sabeu, es casen el dia de la plec. No està bé que jo ho digui, eh? Però la Marta i el Guim Guillem fan tan bona parella. I els pares del Guillem. Ai, què voleu que us digui? Són tan bona gent. Ai, no sé, com diu la iaia de casa, són de casa bona. És broma, eh? Mira que bé, ai, Carme, quina sort que tens. Ves qui ho diria? La Marta ja es casa, sí que han anat de pressa. No deuen pas haver de córrer, oi? I tant que no, de cap manera. Però és que a casa ja els ho hem ensenyat des de ben petits, s'han d'espavilar, fer la primera comunió, més tard confirmar-se, i als 22 o 23 anys trobar un bon noi i casar-se, tenir un marit, uns fills, independitzar-se. Aquesta és la paraula, independitzar-se. Però encara passen tantes coses, corredisses, separacions, tothom se separa, oi? Doncs això no ho diguis pas pels meus fills. Estic tan orgullosa dels meus nens. L'Eduard, el gran, és tan feliç amb la seva dona, són tan macos, són fets l'un per l'altre. I la feina li va tan bé. De la meva jove no em puc pas dir res dolent, és neta, treballadora. La nena que tenen és maquíssima, em cau la bava quan veig la meva neta. I la Maria, ara us ho diré, és una sorpresa, està embarassada. Estic tan contenta. I es veu que porta bessonada. És que van anar a la Deixeus a fer-se la fecundació in vitro. Mira que bé. Ai, Carme, quina sort que tens. Ves qui ho diria? I els teus fills, Rosa, encara no es casen. Sí, bé, no... Em sembla que aviat. No, ho deia perquè ja són força grans, oi? I tant. L'Oriol és el seu fill gran, és com el meu. Ja en tenen 32. I la Laia en deu tenir 30. 29, Carme. I el petit, el d'això, en Pau. Quants anys té el Pau, Rosa? Doncs en té 26, Carme, 26. Potser haurien de fer un pensament, oi, Rosa? Ja són prou grandets. Bé, nenes, jo me'n vaig cap al carrer Bonavista. Quedem dilluns per anar a caminar, com sempre, a les 8, d'acord? Montse, vens o et quedes? Vinc, que encara he de passar per Cal Torres a comprar alguna cosa per sopar. Doncs hi he quedat amb la Marta, que hem d'anar a Manresa a recollir les coses de la seva llista de noces. Adéu. Adéu, fins demà. A vegades amb el Joan en parlem, que ja ens agradaria ja que els nanos fessin la seva vida. Així nosaltres tindríem més temps per viatjar i fer la nostra. Però què hi vols fer? No els podem pas fer fora de casa. Tens raó, Carme. I el cert és que ara el jovent li costa marxar de casa. I la tia Carme, d'aquesta manera de dir les coses, a casa seva, més que una família, podria dir que és un conte de fades. Tot és tan maco, tot va tan bé. Tu no t'amoïnis d'ara i deixa-me. Mira, l'Oriol va fer econòmiques, treballa d'informàtic i es guanya bé la vida. Amb la Laura ja fa 7 anys que tontegen, però no parlen pas d'ajuntar-se o de casar-se. La nena sempre avui i avall. No té pas temps de pensar en els xicots. I el Pau viu com un rei. No té feina fixa, però de diners no li falten. Ah, que si el bàsquet per aquí, que si el Barça per allà. Al cap de setmana se'n va de marxa amb els amics i avui va amb una, demà va amb l'altra. I jo? La seva minyona, la que sempre té la roba a punt, a plat a la taula. Casa teva per ells és com viure en un hotel. Ja ho pots ben dir ja, però què hi podem fer? Mira, Rosa, no t'hi amoïnis. Sí, és que en trauria. Anem. Doncs anem. Què en penses? Ai, Laura, ja ho saps què en penso. Sempre amb la mateixa història. Va, no em ratllis més. Per cert, què vols fer aquest cap de setmana? Vols que anem a algun lloc? Ai, d'això parlàvem. Eh? No t'he sentit? No, res, que sempre et fas el sord quan et parlo de coses importants. Però què dius? A què ve això ara? Mira, Oriol, ja n'hem parlat abans. Doncs no cal que en parlem més, no et sembla? Quins nassos. Fa més de 10 anys que sortim junts. D'acord que fins ara ha anat tot molt bé. Però ja n'estic farta de viure amb els pares. Tinc ganes de marxar.
d'independitzar-me, de fotre el cap d'una vegada, que ja ens toca, no et sembla? Sempre amb la mateixa cançoneta. Però Laura, amor meu, ja saps com t'estimo i que tinc tantes ganes com tu d'anar-nos a viure junts. Però també saps que no cal córrer, que encara ens queden molts anys i moltes coses per viure. I vaja, que tampoc cal precipitar les coses, oi, bitxo? Precipitar les coses? Però tu qui et penses que sóc? Mira, tio, et sóc molt clara. N'estic farta de la teva tranquil·litat i la teva apatia. Ja no aguanto més. O anem a viure junts o ja m'has vist prou. Tu mateix. Ei, gent, què tal? Fa de temps, eh? Doncs sí, déu-n'hi-do, com estàs? Bé, molt bé. Han de desfer les maletes i situant-me. Que amb el canvi d'horari encara vaig una mica perduda. I què, Neia, ben sola? No t'has animat en portar-te un equatorià cap aquí? Un equatorià? No. Si gairebé no he tingut temps de... Au, va, això no t'ho creus ni tu. No he tingut temps. I què més? No. Si et dic que no tinc temps, és que no he tingut temps. I ja està. Tranquil·la, que només fotia conya. Tant me fa. Sabeu què? Demà hi ha unes jornades i faig una xerrada sobre aquests mesos que he estat fora, al centre d'immigrants sud-americans. Ja he de ser al matí. Per què no veniu i us ensenyo les fotos? Em sap greu, però nosaltres anem a esquiar. Em pensava que tu també vindries. Oi, tranquil. Aneu, i que a mi no em fa res de quedar-me. Ja vindré un altre dia a esquiar. Però em sap greu que et quedi sola quan fa tan poc que has arribat. Tranquil, que algú trobaré. I vosaltres dos, què? Qui sap? Tot depèn de l'Oriol. Com ell vulgui, oi, bitxo? Ja veig que tot segueix com sempre. Què vols dir amb això? Ai, mira, maco, ja saps el que et toca. O anem a viure junts, o ho deixem d'una vegada per totes. I no hi ha excuses que valguin. Sí? Ah, Pau, ets tu. Què vols? El meu cotxe, eh? Aquesta nit? Escolta'm, i no podeu anar a casa? Ah, que hi ha els pares. Sí, esclar, massa descarat. Val, d'acord, però, ei, demà vaig a esquiar, eh? I vull el cotxe en condicions, eh? Que no passi com l'altra vegada, que em vaig trobar una gomella fiscosa penjada al canvi de marxes. No riguis, no, que va molt de debò, eh? Passa després a buscar les claus. Me'n vaig, Oriol. Quan t'hagis decidit, truca'm i en parlem. I un petó, que no me'l faràs. No te'l mereixes. Ja ens veurem. Ens veurem demà, no? Per anar a esquiar, no? Ah, esquiar sí que vindré. Però no et facis il·lusions. Ja n'estic tipa de fer el borinot d'aquesta manera. Ok, un petonàs. Ei, que vas cap a casa. Sí, ara hi anava. Vens? Sí, som-hi. Som-hi. Saps el que ha pujat la factura del telèfon? Una bestiesa, una bestiesa. No sé si ja t'ho dic jo. Vinc a trucades de fixa mòbil, els tinc dit que no truquin tant, però mentre es pagui el pare... Vinga, no rondinis tant, que ja sabem que el telèfon és car. L'haguessin de pagar ells. Hola a tots. Hola. Sí que què veu d'ara avui? Si tot just a les 11. És que demà vaig esquiar amb la colla. I a mi m'esperen a Manresa, que tinc una xerrada, perquè els expliqui com ha anat per l'Equador i els ensenyi les fotos. Oriol, m'hauré d'endur el portàtil. Arribes i ja gorreges. Vinga, germanet, que tot és de tots. Que ve la Laura a esquiar. Amb qui vols que hi vagi, si no pot passar sense ella? Doncs no ho sembla. A veure si algun dia feu un pensament. Mare, no comencis. Mare, que m'ha rentat el jersei vermell. Jo amb el teu pare, a la teva edat, ja feia 10 anys que vivíem junts. I no sé com l'has aguantat tant de temps. Vaig a preparar les coses. Que saps què fa el Pau demà? No ho sé, però avui tenia molta feina. Em sembla que demà té partit de bàsquet, però no sé pas si podrà jugar. I amb qui està avui? Mare, que no m'has sentit. Si m'ha rentat el jersei vermell. Mira, filla, no ho sé. Hi havia tanta roba, ho aniré a mirar. Mare, no trobo les ulleres de sol ni els pantalons d'esquiar, que ho has endreçat en un altre lloc. Ho haguessis endreçat tu l'última vegada, que no veus que la teva mare no pot amb tot. Primer vaig a veure si trobo el jersei de la Laia. A tu no et falta res de roba? Ja tens els texans a punt? Ara que ho dius... Ja vinc a ajudar-te a mirar la roba. Si ens hem de refiar d'aquesta colla... Carai, Pau, sí que has anat de pressa avui. No ho deus ni haver disfrutat? Calla, calla, no me'n parlis. Què t'ha passat ja? Me l'has deixat penjat a l'antena avui? No, si el cotxe... Què li ha passat al cotxe? Que li ha... És que he volgut provar una nova postura. On? A dins del cotxe? Sí, i sense voler ens hem repenjat sobre el canvi de marxes... I el cotxe s'ha posat a punt mort i s'ha desfregat. I?
Doncs que el teníem al capdavall del carrer Monestir i el cotxe s'ha embalat i s'ha anat a enclastrar a la paret del pont de Sant Benet. I heu sortit amb boles cridant auxili, auxili, i allà l'heu deixat. I què volies que fes jo? Doncs fes-ho com s'ha fet sempre dintre els cotxes i no muntant numerets. I ara com vaig jo, esquiar? Que passa alguna cosa? Us sento rondinar. Sí que passa, que el germà petit s'ha carregat el cotxe del germà gran. I com ha estat això? Doncs fent la marxa enrere, el millor dit. Ja ha posat la primera, la segona, la tercera, la quarta, i quan ha arribat a la directa no ha pogut parar. L'hem deixat aparcat una vora, però no va. Té el morro aixafat. Vaja, que no tens cotxe. No, i demà he d'anar a esquiar, i com li dic a la Laura que no hi vaig? Laia, ja t'he trobat el jersei vermell. Té, Oriol, els texans. Que passa alguna cosa? Que el Pau s'ha carregat el cotxe de l'Oriol, i l'Oriol no té cotxe per anar a esquiar. Que agafi el teu. Nosaltres volíem marxar, però ja ens espavilarem. Gràcies, mare, ets un sol. Jo encara no he dit res. No voldràs que no vagi a esquiar? Va, deixa-li. Està bé, però compte. I tu, Pau, què fas demà? Tinc partit i juguem fora de casa. Vaig a preparar les coses. Mare, que m'has rentat la samarreta? I els mitjons? Estan a la bossa? Sí, fill, aquí ho tens. A la bossa hi és tot. Mare, has vist les meves arracades? Dormir en aquesta casa. Voleu fer un fotut favor de parar aquests despertadors? Voleu fer un favor d'afanyar-vos? Que jo ja no aguanto més. Cada dia igual. Què passa, papa? Que què passa? A veure si haurem de fer 10 lavabos d'aquesta casa. Vés en compte, que està moll! Collons, quina relliscada. Ja t'ho he dit, que estava moll. Mare, que no havies de fer res. Una mica d'esmorzar, sobretot pels esquiadors. Ningú no fa els entrepans tan bons com tu, mare. Aquí tens entrepans per a tu i la Laura. Ai, mare, quines ganes tens de tenir jove. Això s'ha d'acabar. No podem estar mitja hora al lavabo. Que si ara em dutxo, que si em maquillo, que si m'afaito, i els altres què, eh? Cada dia em passa igual. T'has fent mal, pare? No, però podríeu ajudar a la vostra mare a passar la fregona, us ho ha dit mil vegades. Ja ho faig jo, que van tard. On aneu a esquiar? Potser a la Molina. Andorra queda massa lluny i les cues són inacabables. Pau i Oriol, no us tinc dit que passeu l'aigua per la dutxa? No veieu que queda la dutxa plena de cabells i porqueria? Anàvem tard, ja saps que molts dies ja passem l'aigua. Què? Marxem? Oriol, em portes fins al pavelló? D'allà marxem cap a Puigcerdà. Som-hi, la Laura ja deu estar desesperada. Per fi sols. Podríem anar a algun lloc? Com? No tenim cotxe? Però vinga, arregla't. Podrem anar a esmorzar a Cal Agustí o al Forn de Cabrianes. Després... Hola, Laia. Què passa? Com? Ah, on dius que ho tens? Bé, amb la teva mare volíem sortir, però ja ho farem. Val, fins al vespre. Què passa? La teva filla s'ha deixat el CD on té gravades les fotos i els necessita per la xerrada. Diu que li portem a casa de la Núria, que baixa més tard. I així, doncs, on volíem anar? Qui és ara? Sí? És el Pau. Què et passa? No fotis, i no pots passar sense. Abans no en teníem pas i passàvem. Sí, és clar, eren altres temps. A veure, com vols que te'l faci arribar al mòbil? Qui dius que puja a Puigcerdà? Bé, ja li farem arribar d'una manera o altra. Val, adeu. Què li passa al Pau? S'ha deixat el mòbil, que li portem a la Dolo, que li pujarà més tard, quan vagi a Puigcerdà a veure el partit. I no pot passar sense? Ja li he dit. Però ha de rebre una trucada molt important. Pots pensar que tenen mono de mòbil, Rosa, mono de mòbil. Ara t'hi poses tu, segur que és l'Oriol. Digui'm, és l'Oriol. Què li passa a aquest? Ah, això explica-li al teu pare. Què li ha passat al cotxe? Que t'has quedat sense bateria? Que l'has apretat molt? Truca al RAC. Esclar, no tens el carnet del RAC. El tinc jo. I que truqui jo, quin remei. A veure, on sou? Sí, em sona, a l'alçada de Porreig. Bé, ara ho provaré, a veure si m'estalvio de pujar. Si no, ja veurem com ho solucionarem. Sí, ja et diré alguna cosa. Què passa?
Però si això no pot ser. Me'ls estimo molt, els meus fills, però no podem ser sempre els seus escarrassos. Tu encara els rentes la roba, els fas el menjar. No creus que és hora que s'espavilin? Facin la seva, que es casin, s'ajuntin en parella de dret, del revés, de costat, o com vulguin. I què vols que hi fem? Si vols, puc parlar amb la Laura, a veure si fan un pensament amb l'Oriol. No l'agafis, ja s'espavilaran. Ai, Enric, quan has arribat? Sí, aquella noche, a Barcelona. Ai, m'ho havies d'haver dit. Ara no sé què fem tu. Encara no he tingut temps per trobar feina i començar de nou aquí. Jo no podia esperar más tiempo. Las cosas están mal allá. Y compañeros que tengo aquí me dijeron que viniera. Y estabas tú, tu olor a rosas, tu piel blanca. Sí, ja ho sé, tot això. Però ara què fem? On penses anar a dormir? He venido aquí a Barclays porque me dijiste que tendría una cama y un hogar. Sí, això ja ho sé, el que voldria, però les coses no són tan fàcils. ¿Qué quieres decir? No puedo quedarme en tu casa. Dentro de unos días puedo ir a ver a mis paisanos en Barcelona. Mira, a casa som cinc, tots adults, i comencem a no cabre. Els meus pares estan farts, veient com els fem grans i ningú no en munta la vida pel seu compte. I ara només falta que arribi jo i em presenti amb la meva amiga ecuatoriana com si no passés res. En mi país, en las chabolas vivíamos hasta 10 y 12. Tú ya lo conoces. Pues clar, sí, ja ho sé. I jo no vull deixar-te penjada. ¿Qué hacemos, pues? Ai, mira, no sé. Mira, dono l'adreça de casa meva. I quan siguin per allà a les 8 i ja sigui fosc, tu et presentes a casa, com si fos una sorpresa. I no hi haurà més remei que et quedis. ¿Estás segura de lo que haces? Ai, si no m'haguessis fet tantes, passar tantes vegades la nit estrellada. Fins a la nit. Dolor, no t'ho creuràs, però he trobat la noia de la meva vida. Ets tu. Això és una tècnica de lligar? Et fas el sensible, el romàntic, et poses aquella camisa florejada que a mi tant m'agrada i apa, cap al cotxe del teu germà. No em parlis del cotxe del meu germà, que ja té la factura i vol que li pagui jo, que no tinc feina fixa. Però t'ho vas passar bé, eh? Allà repenjada en el canvi de marxes, eh? Home, hi ha llocs millors, eh, Pau? Sí, a casa meva, quan no hi ha roba estesa. Però això cada vegada costa més, si som tres, saps? Doncs marxa de casa i munta't la vida. Si tu em diguessis que vols sortir, m'ho plantejaria. Pregunta-m'ho. Au, va. Vols sortir amb mi seriosament? Primer s'ha d'estar enamorat, Pau. Podries ajudar una mica? Mare, que trencarà els plats. Almenys fa alguna cosa, que altres ja s'han enganxat al diari. Mare, hi ha gaire feina a portar una casa? Què et pica tu ara? No ho sé, et veig sempre tan atrafegada. T'hauríem d'ajudar més. No aniria malament. Jo també creia en la igualtat fa uns quants anys. Doncs jo començo a creure-hi. És el que he procurat ensenyar-vos durant molt temps, però els resultats no es pot dir que hagin estat gaire bons. Mare, en alguna cosa t'ajudem. Ja em diràs en què. Ni t'has adonat que s'havia de desparar la taula després de sopar? Tenia feina. Sempre teniu feina per segons què. Com que les coses ja les trobo fetes... A veure, Pau, a tu et passa alguna cosa? Jo ho endevino. S'ha enamorat. El meu cotxe fa miracles. Vaig a mirar el correu electrònic. Després vull parlar amb tu, Oriol. Què et passa, Pau? No ho diguis a ningú, eh, mare? M'he enamorat. Tu t'enamores de qualsevol cosa. Quantes te'n conec de noies que t'han fet perdre el cap? Aquesta vegada és diferent. La Dolor és diferent. Parla d'una manera i té unes idees. Tot això de la igualtat que tu ens has explicat tantes vegades, ella ho explica i té raó. Quan ho diuen els de fora de casa, sempre tenen raó. I a casa algú ho aguanta tot. No, si tens raó, mare, t'hauríem d'ajudar més. Em podries ensenyar a fer les coses que tu fas? Però si us ho he ensenyat sempre... Ja ho sé, però no ens hi fixem. Tu rondines. Dius que t'hauríem d'ajudar, però al final sempre ho acabes fent tu. Em tens desconcertada. Però a veure, això de la Dolor va en sèrio? Jo vull que hi vagi. M'agrada molt, mare. I estem bé junts. I heu parlat d'anar a viure junts? A mi m'agradaria, però jo no estic preparat. M'hauries d'ensenyar a rentar plats, a planxar... Carai, aquesta Dolor sí que ha fet feina. Mira, si vols pots començar avui mateix rentant els plats.
Jo torno a marxar, mira el correu. Tu queda't, que vull parlar amb tu. Pau, porta el que queda a la cuina i allà rentes els plats. Oriol, pots plegar les tovalles? Sí, mare. Però fes-ho bé, eh? Que quedin plegades del dret. Què, Oriol? Com va tot? Com va què? No sé, la feina... Fa temps que no em parles. La feina? Bé, bé, una mica atabalats. Passeu una època bona, eh? No ens podem queixar. Has vist què vam passar ahir de propaganda? És un catàleg de mobles a la fàbrica. Mare, on és el mistol? Sota l'aigüera! Mira al darrere, mira. Són mobles. Ja ho sé que són mobles, però no veus què diu al final? Oferta. Moble i un pis sencer per 3.000 euros. Que voleu canviar de mobles amb el pare? A mi ja m'està bé els que tenim. No, continua llegint, Badoc. Descompte especial per a nuvis, 20%. Que sou nuvis, vosaltres? Mare, la paella la frego amb el fregall d'alumini? No, amb l'altre fregall que ratllarà. I no facis tan mullader que després hauràs de fregar. Ja veig que no et dones per entès. Te'n llegiré més. Viatges al Con. Viaje a Punta Cana. Si se acaba de casar, tenemos un descuento y un regalo para usted. El Corte Inglés. Descomptes especials per a nuvis. Restaurant Can Ferrer. Regalem el viatge de nuvis a la parella que es casi al nostre restaurant. Vols que continuï? Què voleu dir, tot això? Encara me'n falta un altre. L'altre dia vam passar propaganda dels pisos que l'Ernest Font fa al passeig Cervantes. Bons acabats, terrassa, 60 metres quadrats. Recomanats per acabats de casar. No continuïs, ja sembles a Laura. No sé què et diu la Laura, però jo sí que penso que hauries de fer un pensament. Tens una feina que et va bé, un sou que no està malament, i la Laura és una bona noia, t'estima. I jo no sé si hagués aguantat tant temps d'indecisió. Mare, la Laura vol córrer molt, comprar-se un pis, tenir fills... I jo no estic preparat per tanta responsabilitat. Fill, tens 32 anys... Ja ho sé, però tu has vist quantes parelles se separen avui dia? Mira, de la nostra edat, érem 10, 4 s'han casat o ajuntat, i em sembla que només aguanta la filla de la teva amiga Carme. Tots els altres ja s'han separat. Jo no sé com serà la Laura quan vivim junts. Però si no hi vius no ho sabràs mai. Mira, amb el pare ja portem 34 anys de casats i no podem pas dir que ens hagi anat malament. Sí, ja ho sé. Si jo voldria viure amb algú com vosaltres dos, que us estimeu, que encara us enjugasseu, però jo no n'estic segur. A veure, així no és per diners que no vols anar a viure amb la Laura? No, de diners no ens en falten, però no sé, em fa por. Ja vivim bé com estem ara. Esclar que viviu bé. Ha, tot ho trobeu fet, no teniu gaires problemes. Però la casa s'està quedant petita. No és el mateix viure dos grans i tres petits que cinc de grans que de tant en tant porteu companyia. Penso que hauries de fer un pensament. La Laura la veig tan bona noia. Què carai t'ha donat, la Laura? No deus pas haver parlat amb ella? No, no. Promet-me que faràs un pensament. M'ho rumiaré, mare. Té, vols trobar-hi alguna cosa interessant. Els he recollit per tu. Rosa, què està passant? La cuina va tota d'aigua. Mare, els plats ja estan nets. He fet una mica de mullader, però han quedat ben nets. Que s'havien de rentar els plats, no regar la cuina. Els plats deuen haver quedat ben nets. I tu deus haver aprofitat per dutxar-te. Pare, n'estic aprenent. Que ha tingut bona voluntat el nano. D'alguna manera es comença. Ja hi faré una repassada. Que espereu algú? No, no. No, no, no. No, no. Vaig obrir? Qui és aquesta? Diu que és una amiga de la Laia, que ve de l'Equador. Me llamo Henry. Laia me dio esta dirección cuando ella estuvo en Ecuador. Laia, tens visita? Jo? Henry, què fas aquí? Cuando tú te fuiste, yo decidí venirme para acá. Allí tenía estudios, pero no tenía trabajo. Y aquí, mis paisanos, me dicen que se puede trabajar. O sea que decidí venirme. ¿Y por qué no me avisabas? ¿Quan has arribat? Hace muy poco. Esta misma tarde, y he venido pronto para acá. ¿Y has sopado? Uau, podries preparar-me alguna cosa. He comido antes de llegar. I on penses passar la nit? Ai, podria dormir aquí uns quants dies, fins a que no trobi feina, o no vagi a veure els seus parents. No, això sí que no. En aquesta casa ja som prou, i només em faltaria un altre fent carreres al matí per anar al lavabo. Laia, ho sento, però això no pot ser. Em vols explicar què passa? Aquesta xicota ens enganya. No ha arribat aquesta tarda. Aquest matí l'he vist a la plaça de l'Ajuntament que esperava algú. Sí, m'esperava a mi. A tu? Sí. I li he dit que es presentés per sorpresa al vespre, perquè
Si no, no es podria convèncer que es quedés a dormir. Que no veus, filla, que aquí no es pot quedar? Aquí ja no hi cabem. Mare, l'Henry no és una qualsevol. Ha vingut perquè està enamorada de mi. I a mi també m'agrada. I jo li vaig dir que l'esperaria. Però no comptava que vingués tan aviat. Què vols dir? Que segons com vagi, m'aniré a viure amb ella. Segur? Quantes hores de vol hi ha des de l'Equador aquí? 10 hasta Madrid. I després Barcelona. El tren hasta Manresa. I l'autobús hasta Navarcles. Bastante, bastante. Queda't per uns dies. Ja he dit que no pot ser. Trucarem a Càritas. O a la senyora alcaldessa, a veure si té alguna solució. Jo cada matí passo un bon via crucis. Joan, només seran uns quants dies. I on dormirà? Doncs amb mi. Pots quedar-te per uns quants dies, Henry, però la casa no és gaire gran i som molta colla. Gràcies. Procuraré no molestar. Això espero. Acompanyeu l'Henry a la seva habitació. Es pot saber per què carai l'has volgut adormir, aquesta noia? Joan, les coses comencen a anar per bon camí. L'Oriol vol anar a viure amb la Laura. El Pau fa cursets de cuina per poder anar-se'n amb la Dolo. I la Laia diu que la Cotoriana és la noia de la seva vida. Tenim uns sols de fills, però aviat volaran del seu niu. Com ha de ser, Joan, com ha de ser. Ets molt optimista, tu. Ja ho veurem, això. L'altre dia, a la peixateria, vaig sentir que el Pere de Calmet i la Tere se separen. És veritat. Diuen que sí, que ell ja va amb una altra, que la va conèixer xatejant per internet. Ah, sí, mare de Déu, el que fan aquestes màquines, eh? Jo ja fa temps que ho veia venir, perquè ella és d'aquella manera tan estirada. El jovent d'ara no aguanta res, a la més mínima que es tenen, ja està, es divorcien. Ai sí, però això és perquè els falta l'educació bàsica. La culpa que passi això la tenen els pares, que no els han educat prou bé. Mira els de casa meva. Els meus fills són tan feliços. No es pot dir mai, eh? Però no crec pas que mai es divorciïn. Però esclar, nosaltres els vam educar, els vam ensenyar els valors bàsics de la vida. Quina sort que tens, Carme, de veritat. Però és que com els teus fills, que no se'n troben. Doncs ara que parlem de fills, sembla que l'Oriol aviat se n'anirà a viure amb la Laura. I està mirant pisos, n'han vist dels que fa el Font, dels que fa el Coronés, i se'ls veu bastant decidits a anar a viure junts. Oi, que bé, estàs contenta, oi? Jo me'ls estimo molt, els fills, i no vull pas obligar-los a marxar de casa. Però sí, estic contenta, i el Joan també. Aquella noia equatoriana que fa dies que és per aquí al poble, també la tens a casa, oi? L'Henri? Sí, és que és amiga de la Laia. La va conèixer ara quan van a l'Equador i l'ha vingut a veure. No esperava pas que vingués ella. S'ha presentat per sorpresa. I és clar, com que no sabia on anar, l'ha portat a casa. Em sembla que li agrada una mica. Si es queda aquí, encara podrien acabar vivint juntes. Carai, això sí que seria una bona carambola. Oh, i encara no sabeu la més bona? Digues, digues. El Pau sembla que li agrada la Dolo. Què dius ara? Sí, es veu que està molt enamorat, vaja, i em sembla que ella també. O sigui que la cosa va bé. L'altre dia va arribar a casa i em va dir que si se n'anava algun dia a viure amb algú, volia compartir les feines de la casa, que entre tots dos ho havien de fer tot, i que jo li comencés a ensenyar a cuinar, a planxar... Ah, jo li vaig dir, mira, a la cuina hi ha els plats per rentar encara. I ell va dir, doncs ara els vaig rentar jo. I els va rentar ja, però va quedar moll com un ànec, i a la cuina tot anava d'aigua. Va ser un desastre. Ai, pobre. Però almenys veus que està fent un canvi, que ara ja pensa en alguna cosa que no sigui el Barça i en el cap de setmana de marxa amb els amics. Noia, quina sort. A veure si d'aquí a 4 dies tu i el Joan us quedareu sols. Ai, no sé, no sé. Què vols que et digui? No cal que et facis gaires il·lusions. Perquè un estigui mirant pisos, l'altre tontegi amb una noia estrangera i l'altre un dia t'hagi rentat els plats... Em sembla que encara et queden molts anys per fer-los els ous ferrats. Vaig casar-me il·lusionada. En tenia 22. El Joan, jo l'estimava. Ens estimàvem tots dos. Vaig casar-me per l'església. Era la festa major. De blanc, guants,
pèl i cua, i portava un ram de flors. Vaig casar-me enamorada de l'Enric, que era pintor. Va pintar tota la casa del color que vaig dir jo. Jo ja en tinc 54 i no m'he casat, no, no. Vist sol amb una gata al carrer Valentí Vintró. Tinc tres fills i me'ls estimo. Són una noia i dos nois, una mestra, un informàtic, i dels tres n'estem nois. Tinc dos fills, són una joia. Els tinc col·locats molt bé. El gran ara m'ha fet àvia i la nena aviat també. Jo en tinc un i no us ho explico. Sí que és bo o si és dolent. És casat, viu a Terrassa amb una noia corrent. Jo no tinc aquests problemes perquè mai no m'he casat. Vist sol a casa meva i em fa companyia el gat. Ara a mi m'agradaria veure els tres fills ben casats, no haver de rentar roba i de fer dinar per tants. Ai, Rosa, ho veig difícil que això pugui passar. Es fan grans i s'acomoden, i de casa no volen marxar. I és que fa tanta il·lusió quan els veus tots ben casats. Si els teus no es casen, els fas fora i els dius, això s'ha acabat. Jo és que ara tinc un problema, i és que la gata s'ha constipat. No menja i fa una pena, em sembla que s'ha primat. Som felices, som amigues, ens coneixem de fa temps, des de quan anàvem a escola, a Doctrina i a Palmet. Som amigues, som veïnes, fa molt temps que ens aguantem, la nostra amistat perdura, tot i ser molt diferents. Dona, sí, quedem a les 7, però si encara no fa mitja hora que m'has trucat per dir-m'ho. Sí, a les 7. Adéu. No podria deixar els mòbils desconnectats una estona? Ai, perdó, pare, és que no sabia que em tornaria a trucar tan aviat. Perdó, pare. Hola, Dolo. Sí, jo també t'estimo. Sí, m'ho has dit fa mitja hora, ens acabem de veure. Sí, et trucaré jo d'aquí a mitja hora per dir-t'ho. L'acabes de veure fa mitja hora i ja truca. No ho enteneu, que vull fer migdiada. Disculpa. Disculpa, disculpa. Perdó, pare. Hola, hola, Laura. Sí, ja sé que estàs contenta perquè ens anirem a viure junts. Encara no fa un quart d'hora que m'has trucat per dir-m'ho. Sí, sí, truca tantes vegades com vulguis. Que tardi almenys una hora, que jo pugui dormir. Pare. Vull fer migdiada. Pare, em sap greu. No sé si ho resistiré. Jo no que no ho resistiré. Queda algú més per trucar? Puc dormir ara? A veure. Qui sigui vol parar el telèfon? Ja m'heu esgarrat la migdiada. Guajo, tanca el telèfon, sisplau, que no hi ha manera que dormi. Què, Joan? Com ha anat la migdiada? Migdiada? Quina migdiada? Els mòbils dels fills trucant a tota hora i quan ja agafava el son va al telèfon del Juanjo i es fot a trucar. Se l'ha descuidat. Ai! Joan, que perds la paciència. És que n'hi ha per perdre la paciència. Què has dit que em volies dir al matí? Tinc una sorpresa per tu i no em pots dir que no. Depèn de la sorpresa. Alguna cosa ja saps que jo no la faria. Mare, ja ets aquí. Ja fa temps que sóc aquí. M'hauries de donar una pista. És un dinar? No, no és un dinar. On deixo la roba per rentar? Deixa-la sobre la taula. Em podràs tenir neta la camisa o la va per demà? La necessito per la feina. Sí, és clar que sí. Però ara deixa'm que el pare em vol donar una sorpresa. I no sé què. Va, endevino. Una joia? El pare fa molt temps que no regala joies. Sempre ha dit que eren inútils. Em podràs tenir la roba de l'equip per demà? Tenim partit. Però tu no feies cursets. No he arribat encara a rentar roba. Ara començo a aprendre a planxar. Alerta, que el pare vol fer una sorpresa a la mare. Hi ha suspens a la sala. Si no és un dinar i no és una joia, no deu pas ser un vestit nou per celebrar els anys de casats. Fred, Fred. I a tu què t'he de tenir net per demà? La samarreta negra. És que m'hi sento tan bé. Doncs jo ja no sé què pensar més. A veure si et farà saltar amb parapent. Sé dels pares d'uns amics que li van regalar un sol de parapent. Jo no saltaria ni boja. La roba de l'Henri també l'he de rentar jo. És només per uns dies, ja ho saps. Va, que hem d'endevinar la sorpresa que el pare ha fet a la mare. Un viatge a Venècia, passejant amb una gòndola pels canals
i espantant els ocells a la piazza de Sant Marc. És un viatge? Calent, calent. Un viatge a París? Sí, és un viatge a París. He d'anar per la feina i ens hi podrem estar 4 dies més. Els bitllets ja els tindré demà. Apa, mare, això sí que és un bon... Que bé, no, mare? Ui, us agradarà molt, eh? I no us perdeu un passeig per Montmartre, quan cau la tarda. Joan, no pot ser. Com que no pot ser? Que no pot ser. Com vols deixar la casa sola amb aquests tres? Qui els cuidarà? No, Joan, no podem marxar. A veure, mare, estàs tipa de dir-nos que ens hem d'espavilar, que hauríem de volar pel nostre compte. I ara que pots marxar una setmana i deixar-nos sols perquè ens espavilem, ara tu no vols marxar per cuidar-nos? La Laia té raó. Ja som prou grans. Què et penses? Que no ens sabrem fer uns ous ferrats? Mare, que som responsables. Tenen tota la raó. Tant queixar-nos? Apa, anem a París. Està fet. Bé, ja us deixaré la nevera plena. Condoliré unes quantes mandonguilles. Mare, que som grans. Anem a París? Adeu a París. Fet. Rosa? Sí, anem a París. Així què? Vas parlar amb ta mare? Sí, sí. Em va fer tota una exposició dels 1000 avantatges que té viure en parella. Que si les grans ofertes de la fàbrica, que si els descomptes especials per a nuvis, que si els meravellosos pisos que el pont fa no sé on, etc, etc, etc. Vaja, ja veig que no et va acabar de convèncer. No és això, Laura. Em sembla molt bé que ma mare m'ajudi i es preocupi per mi. Però és una decisió que l'he de prendre jo i ella no s'hi ha de posar. I què decidiràs? Va, perquè no ho provem. I si no funciona? I si quan vivim junts resulta que no ens suportem? Doncs si no funciona, no funciona i ja està. Però deixa'm dir-te que si no ho provem, que si no ens arrisquem, mai no sabrem com ens hauria anat. Així que tu mateix pots continuar vivint a la teva capsa de vidre on tothom et cuida, o bé pots actuar com un adult d'una vegada i començar una nova vida amb mi. Què me'n dius? Jo, Laura... Que sí, d'acord, provem-ho. De veritat? Ja m'ho imagino. Tu i jo junts en un pis, en el nostre menjador, la nostra cuina, el nostre llitet. Veus? No sona tan malament, això. I esclar que no, ja ho veuràs. No hi haurà ningú que ens controli, que ens digui què hem de fer i que no. Els límits i les normes les posarem nosaltres. Serà el nostre paradís. Ei, mira, ha arribat el meu germà i l'Odol. Anem a seure amb tota la colla? Prou, però els donem la notícia? Espera't una mica, dona, encara no hi ha res lligat. Així què dius que vas fer? Vaig a rentar els plats. Sí, sí, tal com ho sents. El Pau va rentar els plats. I com és? Si tu mai a la vida havia rentat els plats. Mira, noia, les persones canvien. A mi, l'amor m'ha fet canviar. No vam dir que la nostra relació havia de ser d'igual a igual? Sí, sí, això ho vam dir. Estic al·lucinant. I què? Em va sortir? I tant! No hi va haver cap mena de problema. Els plats van quedar perfectes. La cuina, impecable. I ma mare, ui, ma mare, encara ara plora d'emoció. Ai, Pau, com m'agrades! Però ja saps que hi ha moltes més coses, oi? A part de rentar plats. Ah, sí, és clar, moltes més coses. Ei, Oriol, ja li has dit a la Laura que els pares marxen a París? Sí, sí, ja ho sap, ja. Quina sort que tenen. Doncs sí, home, és que en certa manera ja s'ho mereixen, ja. Se'n van i ens deixen sols a casa. Serem els amos. Quina por! Sort que en Pau ja sap rentar els plats, oi? I què penseu fer 4 dies sols a casa? Una festeta? Una festa? No, encara que estiguem sols, no els podem pas fer aquesta putada, que entre els uns i els altres, de vegades, ens passem. Tens raó. L'altre dia, amb la conya dels mòbils, no vam deixar dormir el pare. Pobre. Però fareu la festa o no? Va, passem de fer merder. No l'aliem. I deixem la casa tal com està. Que us sembla bé? Per mi, cap problema. Per mi, tampoc. És millor així. Home, jo no ve que sigui tan mala idea, eh? És l'oportunitat ideal per deixar clar que sou capaços de fer la vostra vida. Molt bé, doncs fem-ho. Organitzem una festa. Que vingui qui vulgui. I quan s'acabi ho netejarem tot perquè no es noti res. Total, si he après a rentar plats, netejar una casa, tampoc no ha de ser tan difícil. Oh, si ens hem de refiar de tu. Però va, d'acord, accepto la proposta. Mentre els nostres pares siguin a París, a casa nostra hi haurà la festa més bestial que hi hagués hagut a Navarcles en tots els temps! Però
Però després a netejar, eh? Oh, i tant. Després a netejar, eh? I tant. No ho sento. Sí, home, sí! Il n'est pas le bourba, je vois la vie en rose. Posa la nevera una mica més enllà, perquè l'altaveu deixi sentir bé la música. Després s'haurà de netejar de tot, eh? Demà arriben els pares, i si ho troben fet un desastre... Tapem el sofà, que no està aquí. I apartem la taula del menjador. Pau, ja has posat les pizzas a coure. Ja us he dit que de les pizzas me'n cuido jo. Són al forn i d'aquí a una mica estaran. Mira que s'ho ha agafat seriosament, això, aquest noi, eh? Fa les pizzas, planxa i té una traça. Laia, anem a buscar el teu equip, que sona més bé. Ara, la camisa que a la Dolor li agrada tant. Bon dia! Les pizzas! Pau, que se sent pudor de cremar! No passa res, no passa res! Bon dia! La camisa! Continuo sentint pudor de cremar. Pau, que te'n cuidaves tu! Què passa? Sento pudor de... Pau, el gran cuiner, i ara què soparem? Ho sento molt! M'he despistat, ho he fet com em va dir la mare! I tu ets el que volies fer punts a favor de la igualtat. Sabeu que us dic que això de rentar plats, de cuinar, de planxar, és un rotllo. Si ho fa la mare, per què carai ho haig de fer jo? Perquè ho he d'aprendre. Sí que t'has cansat aviat. Li hauràs d'explicar a la Lolo. Bé, tot a punt per la gran festa. Música! Mira que bé! Vàrem quedar que ens ajudarien a plegar les coses i han fotut el camp. Està tot fet un desastre. Doncs no els havíem haver de deixar marxar a mi tot en dono voltes. Doncs s'ha de plegar tot. Els pares arriben demà al matí. Quina hora és? Són les 7 del matí. I els pares arriben a les 11. Jo no m'aguanto, però ho hem de fer. Ei, canalla, ja hem arribat. Déu meu, senyor! Ets el Lluís de Cal Patoll? Escolta, Lluís, sóc el Joan Bosch. Dissabte volíem venir a sopar amb la Rosa. Sí, però m'hauries de fer una cosa especial. És que fa anys que ens vàrem casar i vull donar-li una sorpresa. Sobretot queda bé, com tu saps fer quan vols. Sí, adéu. Laura, Laura, que sóc l'Oriol. Escolta, dissabte no hi ha ningú a casa. El meu pare porta la mare a sopar fora. No parlo més alt perquè no em senti. Va, viurem una gran nit. Et desitjo. Mua, mua, mua. Què és a Cal Calderí? Ets la Pili? Sóc el Joan Bosch. Voldria demanar-vos si em podríeu portar un ram de flors, que estigués bé, a Cal Patoll el dissabte a la nit. Soparem allà amb la meva dona perquè fa uns quants anys que ens vam casar. Sí, cap al final del sopar, allà a les 12. Me'n refio, eh? Val, adeu. Dolo, Dolo, sóc en Pau, que tenim casa aquest dissabte, que no caldrà fer servir el cotxe. Els meus pares són fora i tornaran tard, que sí, que no hi ha cap problema. Ja et passaré a buscar. Ets el Ramon Graner? Hola, sóc el Joan Bosch. Sí, escolta, dissabte celebro l'aniversari de casats amb la dona i anem a sopar Cal Patoll. Sí, és una sorpresa. I voldria que vinguessis a fer-nos una foto. No sé, entre les 11 i les 12. Et va bé? Val, doncs ens veurem. Adéu. Henry, on ets ara? Sóc la Laia. Escolta, dissabte podríem quedar a Navarcles. Podríem anar a sopar alguna cosa i després a casa. No hi haurà ningú. No, els pares celebren que fan anys que es van casar i els meus germans aniran de marxa com cada cap de setmana. Aniria bé estar soles. Sí, a les 8, dissabte. Que bé que hem sopar, no et sembla, Joan? Sí, és que quan el Lluís vol... Hem arribat molt d'hora, ja no sabem arribar tard. És que ja no tenim 20 anys, i a més, jo no vull fer temps per acabar adormit als teus braços. Encara em diries que és tard i que estàs cansada. Avui jo no t'ho puc dir. Què és això? El què? Semblen uns sostens i no són precisament els meus.
Deixa't estar, bajanada. Joan, que són uns sostens i no són de la família. Però si n'hi ha més... Ah, uns calçotets! I aquests sí que són de la família. Oh, i uns altres sostens. Busca, busca. Aquí hi ha més roba. Prou, ja n'hi ha prou. Voleu fer el fotut favor de sortir. Què us heu pensat que és aquesta casa? Ai, què passa, tan soroll? Que què passa, que què passa? Que això no és una casa de meuques. Això és el que passa. Estava molt bé aquest pis, més del que em pensava. Sí, sí, no està gens malament. Aquella lluminària que entrava per les finestres és fantàstica. I l'habitació grandiosa. No, sí, el pis en si està molt bé, però el preu, això ja és una altra cosa. Home, tampoc n'hi ha per tant. Si ens apretem una mica el cinturó, vols dir que no arribarem? No ho sé, s'haurien de fer comptes. Doncs ja en farem, això rai. Mira, avui mateix podríem anar a mirar algunes botigues de mobles. Així podrem mirar diferents llocs i d'aquesta manera contrastar els preus. Avui a la tarda, és que em fa una mica de mandra. Ens hem d'espavilar, que si no el temps passa i no fem res. Doncs el que et deia, demà al matí hauríem d'anar al banc per veure com ho podem fer, això de la hipoteca. Demà al matí? Jo a les 9 començo a treballar. No passa res, i anirem a les 8. I així estem tranquils. A més, hem de reservar-nos a la tarda perquè alguna o altra, una hora o altra hem de preparar el casament. Ah, sí, el casament. Ja, ni me n'en recordàvem tantes coses. Necessitem llistes de preus de restaurants. Hem d'escollir els convidats, el vestit, els anells, la llista de noces... Què més, què més? Potser que paris, no? Amb tantes coses patalales. Què vols dir, això d'aquest atabalo? És que des que et vaig dir que sí, no has parat fins a aconseguir anar a veure el pis. I ara que em pensava que ja ens tranquil·litzaríem una mica, les coses, doncs au, vinga, bé plans. Doncs què hem de fer? Per comprar-se un pis no n'hi ha prou a firmar. S'ha de preparar moltes coses, que si els mobles, que si la llum, que si l'aigua, que si l'hipoteca, que si... Para! Per avui ja està bé, tu. Anem a fer una cerveseta i d'això del pis... ja en parlarem. Ah, no, Oriol, això sí que no. No tornem enrere ara. Oh, és que... tot plegat ens complica molt la vida i jo no sé si en tinc ganes. Oriol, ets un indecís, un caga dubtes. No sé què hi faig jo amb tu. No t'ho prenguis així, tampoc n'hi ha per tant. Que no, que n'estic farta i ja no puc més, ja m'has vist prou. Laura! Ei, Pau, que estic aquí. Ja vinc, ja. Oh, veig que t'has posat la camisa que tant m'agrada. Ah, sí. Què fem? No ho sé, aquí estem bé, no? Aquí? Però què vols fer aquí? Ai, com vulguis tu, a mi m'és igual. Et trobes bé, bitxo? No t'ho molesta. Va, anem a prendre alguna coseta, vinga. Què és això? No. Perdó. Què és això que tens a l'esquena? Oh, què? Jo no veig res. Sí, home, aquí? Però si és una cremada de la planxa. No en sabies tanto de planxar. Ah, et refereixes a això? Sí. Va ser un descuit sense importància. Home, sense importància? Però si no pots anar pel carrer amb aquesta camisa. No n'hi ha per a tant. Si no t'hi acostes, ni es veu. I com va ser? Ni planxar no saps fer, ara? Ai, mira, no m'atabalis, eh? Que jo faig el que puc i el qui fa el que pot no està obligat a més. Sí, sí, clar. A més, això de fer les feines de casa em sembla que no és per a mi. No serveixo, jo. Per què no deixem per més endavant això d'anar a viure junts? Ja llences la tovallola? Ja saps que vam dir que volíem una relació igualitària. Vam dir... Més aviat ho vas dir tu. Quins nassos! Doncs què vols? Ho deixem córrer? Dona, tampoc no és això. Per què no ens ho prenem amb més calma? No et dic pas de deixar-ho. Simplement penso que hauríem de deixar de banda per un temps la idea d'anar a viure junts. Quin desengany, Pau. Està bé, en el moment continuem de com estem. Però un dia o altre... Tranquil·la, tranquil·la. Noia, siguem un moment que estic cansada. Aquesta nit la gata no m'ha deixat dormir. Només feia camiolar. Deu anar de gat. Te'n preocupes massa d'aquesta gata. La tens molt mal criada. És veritat, la cuido molt. A vegades penso com tu, que me'n preocupo massa. Però què vols que et digui? Com que vivim totes dues soles, la cuido. Ai, no sé.
La cuido com si fos el meu home. Ai, Montse, ets ben boja. I amb ella no m'hi discuteixo mai. En canvi, amb un home... Ai, Montse, Montse. A la Montse, veus, no la deixa dormir la gata. I a mi no em deixen dormir els meus fills. Què vols dir? Ai, noies, el Joan i jo estem ben avorrits. Els nostres fills són uns tranquils. Què vols dir? Que no són nerviosos? Vull dir que tindran 40 anys i encara els tindré a casa. Que tindran 40 anys i encara els hauré de rentar la roba, fer el menjar, planxar... En fi, cuidar-los als 40 anys, com si encara en tinguessin 4. Perquè al pas que van, no em marxaran mai de casa. Però si no fa ni 4 dies que ens explicaves amb pèls i senyals que els tenies a tots mig aparellats i que semblava que aviat us deixarien sols a tu i el Joan. Semblava, ara ho has dit, semblava. Però del que semblava ara, res de res. Carai, ara sí que ho veig, que són tranquils. Quan semblava que l'Oriol i la Laura ja havien trobat el pis ideal, quan semblava que se n'anaven a viure junts d'aquí 4 dies, el meu fill va i es tira enrere. És que tot és molt car. I això que havíem dit que ja els ajudaríem econòmicament. És que jo encara sóc molt jove per agafar aquests compromisos. És que encara sóc molt jove per tanta responsabilitat. Però no en té 32 ja. Sí, però es veu que ara els 32 encara són massa joves. I els 32 ja els tenia tots tres. I aquell tan eixerit que volia ajudar tant a la seva dona quan es casés i que aprenia a rentar els plats. O Pau, ara ha canviat d'opinió. Ja no vol aprendre ni a rentar els plats, ni a planxar, ni a fer res. Diu que hi ha massa feina en una casa, que és molt dur i que com a casa, amb els pares, el lloc podria estar millor. I la nena? La nena? Veus, la nena sí que marxa. Però per 4 dies, com fa sempre. Aquesta no es vol lligar amb ningú. Ara diu que se'n vol anar una temporada al Japó a fer no sé quin curs de meditació oriental amb una colla de Manresa. El Joan està que no sap què fer, està nerviós. I només fa que dir que això no pot ser, que hem de trobar una solució, que els hi hem de donar una lliçó de modus. Són tranquils o no els meus fills, Montse? Ai, el jovent, el jovent. Què et sembla, Carme? Quins fills que té la Rosa, Segur que els teus no haguessin fet mai això. No. Segur que no. Que et passa alguna cosa, Carme? No has obert la boca des que hem començat a caminar? És que l'Eduard i la Roser... I la nena... La nena de l'Eduard i la Roser... La Carla... La meva neta... Sí, la teva neta. La tinc a casa uns dies. Ai, que bé. On pot estar millor que amb la seva iaia? I l'Eduard també. L'Eduard també? La Roser, la seva dona, se n'ha anat uns dies al pueblo. Es veu que fa una temporada que no s'entenen i l'altre dia es van discutir. I ara ella se n'ha anat uns quants dies a casa dels seus pares, diu, a meditar. A meditar! Sí, sí, a meditar. Ai, em sembla que es volen separar. Noia, això sí que et deu haver agafat per sorpresa. Això sí que no entraven els teus plans. Ai, Carme. Això són tonteries de nena mimada. A meditar. Ja l'arreglaria jo, ja. A meditar. L'Eduard és un sant. Li ha donat sempre tot el que ha volgut. Carme, no t'hi amoïnis. Deixa que faci la seva vida. Ja són grans i si es separen, ells deuen saber per què ho fan. No, sí, l'Eduard se'n sortirà si es deixen. Sap cuinar, sap planxar... A més, ell i la nena poden estar-se a casa tot el temps que vulguin. Però no és això, no és això. Se'ls veia tan feliços... Espera't, no corris tant. Potser la Roser allà al pueblo medita, que no es vol separar i encara es pot arreglar. No ho sé, no ho sé. Però jo no ho veig tan clar. I encara no sabeu l'altra cosa que us volia explicar. És que és tan gros tot això que no sé com dir-vos-ho. Encara hi ha més coses. Noia, no sé pas què més et pot passar. Doncs que la nena ara ja no es vol casar. Què dius ara? Ho teníem tot a punt. El restaurant, l'església, el vestit, tot, tot. El pis a punt d'entrar i viure, els regals. I ara diu que no es vol casar, que no sap si l'estima prou... que es vol agafar un temps per pensar-ho... Vaja, un altre que també vol meditar! Què us sembla? Jo no m'ho hagués pensat mai que això em pogués passar a mi.
Jo em pensava que això només passava a l'altra gent, però que a casa no em passaria mai res de tot això. Carme, tu també estàs com jo. Jo tinc tots els fills a casa perquè encara no s'han casat i tu els tornes a tenir a casa perquè la relació amb la seva parella s'ha desinflat. I penseu que això és una cosa que jo mai m'hauria esperat. No cal que ho diguis, Carme, que es veu ben bé que això t'ha afectat. Saps què? Quan la gata criï, et regalaré un gatet. Ai, Montse, ets única. Sí, és veritat, Rosa. Com la Montse, no n'hi ha cap. Què, noies? Acabem d'arribar o què? Que jo encara he de fer un dinar. Sí, anem, perquè nosaltres no ens ho podem assegurar. Porten alguna de cap fa dies. Saps què penso, Pau? Que mentre t'avorreixes, ens podries fer el sopar. Així si tindràs una mica més de pràctica quan t'independitzis. Però què dius, Sara? Si aquí el que més li convé aprendre a cuinar ets tu, que tens la Laura a punt de caramel. I tu què saps? Doncs el mateix et dic. Hola, canalla. On t'us havíeu ficat? Ja començàvem a passar ànsia. Fill, et desconec. Mira que patir per nosaltres. La veritat és que no sabíem on éreu i ara ens plantejàvem si algú de nosaltres podia començar a fer el sopar. Carai, tu, no puc creure el que senten les meves orelles. Abans de fer el sopar, us volem comunicar una cosa molt important. Vinga, deixeu-vos de revolts i anem al gra. Què passa? Què passa? Hauríem de parlar perquè hem anat a cal notari i... Pare, no em direu que heu anat a fer testament, si encara sou joves. Quina part de la casa em toca a mi? Jo vull el tros que dona al carrer Catalunya. Jo amb el cotxe ja en tinc prou, eh? Estem parlant molt seriosament. Hem anat a cal notari perquè hem anat a escriturar un pis. Un pis de l'Ernest Font, aquell que tenia 60 metres quadrats. Heu fet un bon negoci. En aquests moments els bancs no donen interessos i comprar un pis és un bon negoci. Pugen com l'espuma. No, no. No hem comprat un pis per invertir. No ens feia falta. Oriol, hauries d'estar content. Han comprat un pis per a tu, perquè acabis anant-hi a viure amb la Laura. Apa, germanet, quins pares et farien un regal com aquest? Ens hagués agradat ajudar l'Oriol a tenir un pis, però ell no ho ha volgut. No ens direu que l'heu comprat perquè hi anem a viure nosaltres tres. És veritat que aquestes darreres setmanes les coses han sigut una mica complicades. Mare, nosaltres estem bé aquí. Us estimem i les coses que han passat les hem d'oblidar, que som una família benvinguda. Hem de col·laborar més i fer les coses entre tots. De fet, ens passem molt. No, no, no. El pis no és pas per vosaltres. D'aquesta casa no n'heu de marxar. Sempre ha sigut i serà casa vostra. Ja, doncs si no és per mi la Laura, ni per els meus germans, per qui és? Què voleu? Dedicar-vos a invertir en pisos i després llogar-los o què? Laia, Oriol, Pau, el pis és per nosaltres, per al pare i per a mi. Som nosaltres els que marxem, els que anem a viure a un pis de 60 metres quadrats, ideal per una parella. Hem cregut que vosaltres ja sou grans i que us podeu espavilar. Va, home, va, deixeu-vos de dir bestieses. Pare, pare, això és impossible. No diem bestieses, i ni és impossible. Vosaltres podeu fer la vostra vida en aquesta casa i nosaltres la farem en la nostra. Vindrem un dia a dinar, si ens convideu, i vindreu a dinar un dia si us convidem. Tot normal. Això és una broma. Doncs a mi em sembla que va de debò. No pot ser. La clau del gas va una mica feixuga. Li heu de posar oli de tant en tant. He donat de baixa les llibretes on carreguen el rebuig del gas, la llum, l'aigua i el telèfon. O sigui, que aneu a arreglar-ho de seguida si no voleu tenir un disgust. Ah, i l'escala s'ha de fregar una vegada cada mes. I heu de pagar despeses de comunitat. Us he rentat la roba. Només s'ha d'estendre, planxar i endreçar l'armari. Estic segura que us organitzaré. Anem, Rosa. Sí, anem, Joan. Adéu, fills. Ja ens trucarem. I ara què? I ara què? Qui endreçarà la roba? Qui ens posarà els mitjons? I ara què? Qui endreçarà la cuina i planxarà els pantalons? I ara què? Qui pararà la taula? Qui fregarà els fogons? I ara què? Qui pagarà el telèfon? Qui es cuidarà de tots? Durant temps, molt temps, us hem ajudat a créixer, però ha arribat a
rumorint que voleu sense pressa. Que us construïu la vida, que us feu un bon camí, que us n'aneu de casa i que tingueu uns bons amics. I ara què? Molt hem anat a caminar i hem parlat a vosaltres. Ja ho sabeu, no seríem res sense les vostres mirades. Però no podeu abusar de la nostra confiança. I us toca començar a ballar la vostra dansa. I ara què? La vida es viu cada dia. Per què hem d'esperar demà? La vida són 4 dies. Per què ens hem d'esforçar? Però a casa si està bé, de res t'has de preocupar. La mare et cusa els mitjons, hi ha taula i tens bon menjar. I ara què? Els joves ho veiem d'un color. Els grans ho veiem d'un altre. Els joves tenim raó. Els grans no ens fa falta. Com a la casa no hi ha res, que no hi ha res com la mama. Potser que trobeu el dos, que ja us toca viure ara. I ara què? Persones que són de les 4 que van escriure l'obra, ens agradaria si poguéssiu pujar amb nosaltres i ens faríem una foto. Dolors Font i Núria Serra.